La pressió amb què se serveix la cervesa, diuen els entesos, és una de les claus del seu gust. Això requereix un regulador de pressió per extreure-la del bidó amb precisió. Per això, el regulador és una peça clau pels fabricants i distribuïdors. L'avaria dels reguladors de pressió deixa inservibles les aixetes i cal substituir-los. Aquest taller del Centre Especial de Treball de Famarec rep cada any uns 7.500 reguladors de l'empresa cervesera DAM. Els treballadors del centre, adequadament formats, reparen aquests instruments que tindran un segon i tercer ús abans de convertir-se en ferralla per reciclar. D'aquesta manera, l'empresa cervesera també compleix la Llei d'Integració Social dels Minusvàlids, la LISMI, que obliga empreses de més de 50 treballadors a ocupar un 2% de la plantilla amb treballadors discapacitats. Aquest centre de treball especial ofereix serveis semblants a moltes empreses. Al taller contigu s'hi arreglen màquines de cafè i dispensadors de begudes i menjar. Hi treballen fins a 240 persones, 140 de les quals amb diversos nivells de discapacitat o malaltia mental. Com qualsevol empresa, s'ha anat adaptant a l'evolució de l'economia i a la crisi. Quan vàrem començar inicialment només recollint paper i cartró i amb els anys hem anat ampliant residus i ara actualment estem ja a punt també d'oferir recollida de residus especials o perillosos, que és com l'Agència Catalana de Residus els qualifica. La destrucció de documents confidencials és un altre exemple d'aquesta ampliació de serveis del Centre Especial de Treball de Famarec, que fins i tot ofereix a les empreses la gestió integral de tots els seus residus. La gestió dels residus és un jaciment d'ocupació per a persones amb necessitats d'inserció laboral especials. A Catalunya, 244 centres com aquest donen feina a gairebé 50.000 persones amb necessitats especials, encara que alguns no compleixen estrictament la seva funció. L'administració li reconeix una legalitat, estan facturant poder desenes de milers d'euros, quan darrere potser només hi ha una, dos o tres persones amb discapacitat. I això, doncs, el nostre àrea jurídica està analitzant si això té alguna base legal com per poder-ho denunciar per una altra via, no? La competència deslleial és una dificultat afegida a aquests centres especials de treball que fan una tasca social de reinserció i que pateixen la crisi, com totes les empreses, amb l'afegit de la retallada d'ajudes de l'administració.